per a tu. Ara més que mai, treballem per tu. Ara i sempre treballant per tu. Ahora más que nunca trabajamos para ti. Al CAC treballem per a tu. Sempre treballem per a tu. Quédate en casa. Per favor, queda't a casa. Al CAC treballem per a tu. Sempre treballem per tu. Sempre, però ara més que mai, treballem per a tu. Continuem treballant per a tu. Queda't a casa.